Bé, hi ha un amic meu que diu que hi ha dues classes d'independentistes. Els que voleu deixar de ser-ho, els que aneu per feina i el que voleu és passar a fer altres coses i construir un país normal. I en canvi hi ha uns altres que s'ho passen la mar de bé sent independentistes i fins i tot els hi sabria greu si un dia deixem de ser-ne. Perquè és un estil de vida, hi ha unes manifestacions, hi ha uns actes, hi ha una vida social i això al final acaba construint una identitat. No quedi cap dubte. Nosaltres anem per feina perquè volem deixar de ser independentistes i passar a ser catalans compromesos amb el país i dedicar-nos a construir l'estat català, que molta feina hi ha. D'una vegada per totes, adonar-nos que som molts més dels que volen i dels que diuen, que som capaços de construir un país i que ho anem a fer. I que el 28 de novembre nosaltres el anem a convertir en un referèndum sobre la independència. Podríem trobar orígens més llunyans, però més immediata, el 13 de setembre de l'any 2009, Arenys de Munt, quan el nostre poble fa un canvi de xip, quan a la percepció col·lectiva de les nostres possibilitats com a poble, i passem de considerar la independència com una utopia inabastable a un projecte polític que passa a ser una possibilitat real, perquè veiem com al nostre voltant es van constituint estats, perquè veiem que es vota sobre la independència el 13 de setembre i no passa res, i tots aquells malabarants que ens deien que vindrà la Guàrdia Civil i vindrà la policia i vindran els fatxes i no ens ho deixaran fer i ens prendran les urnes i agafaran el pobre Carles Moro i el posaran a la presó. I tot allò que ens deien que passaria i no va passar res, perquè l'estat espanyol, en l'Europa occidental i democràtica, ja no ha pogut treure els fantasmes de sempre, els tejeros de torn, els dictadors Primo de Rivera o Francos de torn, i no ha pogut fer res per aturar un procés democràtic del poble català. Es planteja les properes eleccions al Parlament de Catalunya del 28 de novembre en uns termes molt clars, independència sí o independència no. És el que ens diferencia de la resta de moviments polítics, no som iguals que la resta. Proclamació unilateral d'independència com a únic projecte viable per fer avançar Catalunya. Ja hem vist que el referèndum no és possible, ja hem vist que tota la resta no porta enlloc. Proclamació d'independència com a únic projecte viable per fer avançar Catalunya. I dos, un moviment democràtic de base que esculli els seus candidats i els seus responsables a través de l'elecció directa dels seus adherits. De tal manera que, quan la poma podrida la descobrim, i tard o d'hora n'hi haurà alguna, la puguem treure. Per molt que s'hagi aprovat el líder, per molt que li hagi fet la pilota, per molt que hagi pogut aconseguir ser cooptat per determinades cúpules dirigents. Alguns plantegen aquestes eleccions en termes de canvi. I jo quan els veig, l'únic que veig és un recanvi. Veig un recanvi, veig un cotxe vell, esgarriat, destrossat, fet pols, amb una roda punxadeta, i ara agafa el senyor Artur Mas i diu, mira, doncs anem a treure aquesta roda punxadeta, que és el tripartit, i anem a posar la nostra. I la resta continua exactament igual. És un pur recanvi. Jo tinc la percepció que hem connectat amb un moviment de fons de la societat catalana que en aquest moment ens demanava això. De la mateixa manera que ho va fer Francesc Macià quan el 1931 va fundar, entre el 17 i el 19 de març, l'Esquerra Republicana de Catalunya, d'aquella època, i en només 3 setmanes, el 12 d'abril del 1931, va guanyar per majoria absoluta les eleccions municipals i va proclamar la República Catalana. Què va fer Francesc Macià? Que no era el favorit d'aquelles eleccions, perquè ho era l'Acció Catalana Republicana. Què va fer Francesc Macià? Va connectar amb un moviment de fons de la societat catalana, que demanava un canvi en profunditat de les estructures polítiques. Doncs això és el que està fent i això és el que hem d'aconseguir tots plegats amb Solidaritat Catalana per la Independència. Que el dia 28 de febrer el món ens torni a mirar. El món només es fixarà en una cosa. Penseu que li importa a algun mitjà internacional si guanyarà el PSC o si guanyarà Convergència i Unió aquestes eleccions? A algú li importa saber si hi haurà un tripartit, un pacte CiU-PP o una sociovergència? El món estarà mirant quins resultats treu aquell partit d'un tal Joan Laporta, que el coneixen arreu, que diu que proclamarà la independència si aconsegueix una majoria absoluta. Això requereixen, com us dic, 1.300.000 vots, que són els mateixos que va aconseguir Jordi Pujol quan treia les seves majories absolutes als anys 80. Que són els mateixos que ja ens vam manifestar
A la manifestació del 10 de juliol pels carrers de Barcelona, més d'1 milió de catalans al crit d'independència, que són els mateixos disposats a sortir de casa un diumenge al matí i participar d'una consulta no oficial sobre la independència i, per tant, donant suport a un procés d'autodeterminació. Ja ho han fet 600.000 persones quan encara no ha pogut votar ni la meitat de la població de Catalunya. Per tant, ja hi ha 1.300.000 persones disposades a mobilitzar-se per això. Doncs si ens hem mobilitzat per la consulta sobre la independència, si ens hem mobilitzat al carrer cridant independència, per què no ho fem ara de debò? Per què no fem allò que ens diuen quan muntàvem la consulta? I això, Oriol, quan ho podrem votar de debò? Quan ens deixaran votar de debò? Doncs sabeu quan es podrà votar de debò? El 28 de novembre. Fem aquest esforç. Convencem a la gent que és possible. Creem il·lusió al nostre voltant. Tot està ensopit, tot és avorrit. Nosaltres podem generar il·lusió i nosaltres podem engrescar una ciutadania que vol un millor futur per ella i pels seus fills.